9 de cada 10 votants de les Illes Balears van votar per mantenir els consensos lingüístics que vostès decideixen rompre cada vegada que negocien amb vots. I així es atenten contra els drets dels infants i dels joves de conèixer l'idioma del país allà on viuen. Tot per contentar Vox, un partit que ara s'ha erigit en la nova Junta Avaluadora de Català, perquè ara és la senyora Cañadas qui decideix el nivell de català que tenen els infants i els joves quan acaben ESO i batxillerat. I miri, vostès ja venien a presos de casa, però és que Vox els arrossega a fer autèntiques barbaritats. Avui, en el Consell de Mallorca, aprovaran que els menorquins, els eivissens i els formenterers quedin fora d'ajudes si viven a Mallorca. Ho saben, el seu company d'allà. De què passen pena que la senyora Sugranya, el senyor Maria o el senyor Córdoba venguin a viure de les paguetes dels mallorquins. Aquest és el seu tarannà. I senyora presidenta, és cert, ara celebrem els 40 anys de la llei de normalització lingüística i jo li proposo, tornem en els amplis consensos, però això passa per rompre en qui ataca sistemàticament la nostra llengua i el nostre autogovern. Senyora presidenta, no se pot repicar i tocar de mort a la vegada.